per què una cançó sefardita porta tanta emoció? Perquè aquells sefardites necessitaven aquella música per sobreviure a una expulsió brutal i arribaven a un nou país, a Estambul, o sigui, i aquella música els salvava. Per què les músiques cèltiques s'han continuat tocant a Nova York, a Boston, a San Francisco, per aquests músics treballadors del port que tocaven el seu violí? Perquè aquella música els ajudava a sobreviure unes circumstàncies duríssimes. I això és la força de la música. La música no solament ens permet de ser feliços, però ens pot també curar les ferides. Sí. Bueno, i potser si ho deixéssim aquí... Acabaríem aquí i anem a escoltar. Jo crec que amb aquestes últimes paraules podríem passar a escoltar música, perquè realment la música no enganya, inclou, no? De fet, al Regne Unit van fer audicions cegues per entrar a la Simfònica de Londres i així van entrar moltes més dones a aquesta orquestra. Va ser una manera de fer aquesta inclusivitat que tant ens caracteritza a Europa. I crec que amb aquestes últimes paraules d'en Jordi Savall podem passar a escoltar aquesta música que no enganya, que inclou i que parla tant de dignitat i d'ànim. Moltes gràcies. Mm. Doncs em sembla que no hi pot haver un final més adient per aquest diàleg que escoltant música. Per tant, tindrem ara el goig d'escoltar l'himne d'Europa, que ens cantarà el cor femení Vox Alba, que està format per l'Agnès Parcerisas, l'Anita Lice, la Aisha Manham, la Clara Florit, l'Elisabet Erra, l'Eulàlia Pinyol, la Gina Miserax, la Júlia Jareño, la Laia de les Erres, que poden anar venint, exacte, la Mara Lipiena, l'Esther Esteban, la Mireia Cano, la Belén Bojarín i la Maria Àngels Oliveri, i estan dirigides per l'Elisenda Carrasco. Cantaran, evidentment, l'himne de l'alegria, que és, com sabeu, forma part de la novena sinfonia de l'Oda de l'Alegria de Beethoven. El músic es va inspirar per escriure-la en els versos de Schiller i avui escoltarem aquests versos interpretats en alemany, italià, francès, castellà i català. Per tant, doncs, els deixo amb el cor Vox Alba. Moltes gràcies.